en lloc d'enverinar. És el mínim que podem fer. No. Quants pares prendrien partit pels seus fills d'una forma infantil? Si en Pol hagués estat que hagués trencat les dents amb Ferran, no sé si l'Àlex i jo no crec que haguéssim actuat d'una forma tan irreflexiva. Què passa? Realment m'interessa. Els mecanismes de vàter m'apassionen. Per què? De quin tipus hi ha? Hi ha dos sistemes, el pulsador i el cadet. Esclar. Depenent de l'entrada d'aigua. Sí. Si la presa arriba per baix o per arriba per dalt. No em diguis. Puc presentar-te amb els meus proveïdors si t'interessa tant, però t'hauràs de desplaçar fins a la seva fàbrica. Realment se't veu molt competent amb la matèria, Penseu castigar en Ferran d'alguna manera? Ja continuareu amb la lampisteria en un altre moment. No em trobo bé. Au, va, vinga. És normal retreure-li a algú que no sigui visceral? No, dona, no, que ningú no ha fet res. Sí que ho ha fet, sí. Que no. I què havia de fer, Deixar que les asseguradores es barallessin entre elles? Però espera! Que esperi què? T'estàs passant d'una, cony! T'estàs passant! Una merda! Ets nerviosa, Anna, ets mare, ho vulguis o no. És normal que estiguis angoixada. Jo sempre dic que no podem dominar allò que ens domina. A mi els nervis se'm posen a les cervicals, que és un horror. Se m'engarroten, és un... Pots intentar un xerip-bang. I en aquest també. Repugnant. Va preguntar pels sistemes de les aigües, estava al límit. Sí, estava al límit Has completament. estat perfecte. Li he contestat bé o no, però? Perfecte. Allò del proveïdor. Està perfecte. Quin parell de pallassos. Com li diu ella a ella? Cuca. Cuca, la meva cuca, ja em diràs tu, bitxo, cuca, cuqueta. Sí, li dic cuca, la meva cuca. Ho sento, Nosaltres com ens diem nosaltres? Segurament alguna cosa pitjor. Voleu l'assecador? Sí, gràcies. Gràcies, nosaltres ens diem honey en anglès, encara és pitjor. Deixa-ho, obre. Allisa-la bé. Com es troba? Millor? Millor! M'he comportat fatal, No. He tingut una reacció horrible. No és veritat. Em sembla que l'he agobiada amb això dels llibres. Passa pàgina. Estira-la més. La trencareu. Miquel té raó, ja està seca. No veus que és la pitjor persona que li pots explicar tot això? Viure. Hem de creure que podem canviar les coses, no? Però que no veus que a ell li importa una merda? Jo parlo amb qui em dóna la gana, hòstia! Qui collons és ara? Aquí diuen de tot també. Digui'm! Hola, mare! Què passa? Que sí, en Pol, esclar que està bé, però no... Li fan mal, sí, li fan mal les dents. Escolta, mare, ara no puc parlar, vale? Va, sí, vinga, ja et trucaré més tard. Adéu! Encara li fa mal? No, I per què li ha dit a la seva mare que sí? no ho pot evitar-ho, es dedica a preocupar-la constantment. Ja n'hi ha prou, deixa el psicodrama! Verònica, hi ha algú que no es preocupi per si mateix? A tots ens agradaria creure que és possible millorar les coses. Però que no veus que es burlen de tu? Al contrari, de vegades és bo deixar-se anar. On podria aconseguir aquest ruf? D'aquesta anyada és difícil. Perdó. Sí? Sí, ara te l'enviaran el comunicat, Sí, jo crec que al final se sortirà bé. Vinga. L'Anna té raó, això és insuportable! Anna, vols dir que has de continuar bevent tal com estàs? I com estic, Estic perfectament! Perdona. Sí? Sí, ara te l'enviaran. Sí, el tens molt vist. Ho tinc tot aquí dintre! La veritat és que està tot completament irresponsable, no t'entenc! Tinc tota la meva vida aquí dins! Potser encara el podem recuperar, amb l'assecador. Ja no crec. Deixa'm, a veure si sobra. És que no sé com s'obre, és nou. Mira, ja no funciona i els hi fa gràcia, Almenys podries tenir la gràcia de no tenir allò tan divertit, no? Deixa-ho, amic, deixa-ho, ja no hi ha res a fer. S'ha d'esperar. Si vols fer servir el nostre... Diu això? Ets d'aquest tipus de dones. Les femelles vigilants, conciliadores, raonables... Això és el que no ens agrada de les dones. El que ens agrada és la sensualitat, la bogeria, les hormones, les defensores del món, les dones amb un sisè sentit. Ens feu fàstic. Fins i tot el teu marit. No parlis amb nom meu. A mi m'importa una merda!